Bon dia des de la sala de premsa de la ciutat esportiva de Níjar, que comencem la roda de premsa del nostre jugador Jofre Carreras. Com sempre us demanem nom mitjà. Juan, quan vulguis. Hola Jofre, què tal? Juan Asensio de Pericos a Radio Marca. La primera pregunta que et volia fer és com et vas sentir l'altre dia al fer el gol i segurament un dels teus millors partits de la temporada, també repartint una assistència. Ho has passat malament aquests mesos. Què va significar per tu doncs, el partit i tot el que es va viure a l'estadi? Hola, bueno... Home, està clar que sempre pues, ajudar l'equip amb números i gols doncs, sempre està bé, però bueno, ja que em preguntes per com estic, doncs, és evident que no han sigut setmanes fàcils ni mesos fàcils, però per sort tinc gent al meu costat que m'estima molt, hi ha un grup aquí que és una família, llavors jo estic molt agraït de tot el suport del club, de la gent, dels companys, i bueno, és el que et dic, per sort tinc gent que m'estima molt i cada dia doncs, que passa doncs vaig millorant. Imagino que és un tema molt complicat de passar, però no sé si el futbol t'està servint una mica per evadir-te, al final vens aquí cada dia, has de jugar, has d'estar preparat per la competició, com ho estàs compaginant el tema de, bueno, de tenir-ho al cap, però alhora aïllar-te una mica a través de jugar partits? Bueno, o sigui, ja ho vaig dir l'altre dia, que per mi, jo quan estic a dins del camp o quan vinc aquí, entreno i tal, és una forma de, com bé dius tu, evadir-me. Llavors jo quan estic a dins i també a fora intento només pensar en el futbol, que és com una manera d'escapar-me i de ser feliç, llavors jo dins del camp sóc feliç i no tinc problema en evadir-me. Enrique. Hola Jofre, bon dia. Quique Iglesias de la cadena COPE. Felicitats per la teva valentia i donar-te tot el suport. Merci. 8 partits, 8 finals és un tòpic, no? Però sí que esteu en un moment clau de la temporada, visiteu el líder, bon moment, partit primordial, no? Sí, com tots, com qualsevol altre, sí que és veritat que com bé dic, que és un gran equip, però nosaltres tenim clar quin és el nostre objectiu, ho sabem durant tota la temporada, ara s'apropa al final i doncs, bueno, sembla que comptin més ara els punts que al principi, però en realitat no és així, llavors... Sabem que és un partit més, que els punts valen igual, sí que intentarem sortir a guanyar, com fem sempre, i bueno, tot això sabent que ells són un gran equip. Què ha canviat a l'equip amb l'arribada del tercer entrenador i del Manolo i perquè hagi donat la volta a tot, als resultats, a la sort, a la manera de defensar i a l'ànim de la gent? Què ha canviat? Bueno, o sigui, sempre, evidentment, quan hi ha un entrenador nou, doncs, tens la gent suposo que dona un plus, tens il·lusió, llavors, bé, nosaltres intentem fer el que hem intentat fer sempre, que és fer-ho el millor possible, sortir a guanyar tots els partits, llavors, bueno, sí que és veritat que la forma de jugar al Manolo doncs, potser et dona més solucions i tal, però nosaltres, ja et dic, hem tingut molt clar sempre quin ha sigut el nostre objectiu i anem a per ell al màxim. Sebas. Hola Jofra, buenas tardes. Sebastián Murcia para La Popular Sport. El club emitió un mensaje hace una semana sobre que luchar hasta el final era lo que querían ustedes. ¿Cree usted que el partido contra Albacete fue la fiel prueba de esto? Me refiero más por saberse entreponer a todas las adversidades que tuvieron en el juego. Gracias. Buenos días. Bueno, o sea, evidentemente es que sí, no. En esta categoría no hay partido fácil. Ya como se ha visto que está todo muy apretado tanto arriba como abajo, entonces sabemos que tenemos que luchar todos los partidos hasta el final, que hasta que no pite el árbitro final todo puede pasar, entonces nosotros dentro del campo tenemos que creer y es lo que intentamos hacer cada partido. Hola Jofre, bon dia, Caco Alonso per la cadena SER. Agafant el teu gol una mica com a referència, creus que aquest tram final de temporada, més enllà de la feina purament tàctica o la feina que s'ha fet fins ara, va una mica més d'atrevir-se i d'una mica més d'empenta endavant, de no tenir aquesta vergonya de provar de fora l'àrea, per exemple, com vas fer l'altre dia? Bueno, el Manolo sempre ens demana que siguem atrevits, que ens atrevim a fer les coses, llavors sí, potser sí, llavors ja en aquestes alçades de la temporada ja entren moltes coses que, com bé dius, potser ja no és tot purament tàctic o estratègic, però està clar que nosaltres hem de ser atrevits, per sort tenim un gran equip i tenim la qualitat per fer-ho, llavors sí, potser sí que l'atreviment doncs, és un punt clau. Alguna pregunta més? Oriol. Hola, bon dia,
Bon dia. Jo et volia preguntar una mica per la pressió, no? El factor que poden sentir els equips. Vosaltres és evident que teniu molta responsabilitat pel fet de pujar a l'equip, però el fet de visitar equips que es poden veure en la circumstància gairebé única de dir, ostres, podem guanyar l'Espanyol, deixar-lo enrere, estic parlant de Leganés, Valladolid, tens aquests desplaçaments complicats que tenim, creus que els pot afectar més amb ell aquesta pressió? Bueno, jo crec que pressió tenen tots els equips, ja sigui la situació que tinguin ells, però bueno, nosaltres sabem que tenim una responsabilitat, igual que potser també la tenen ells, però nosaltres hem de lluitar fins al final, hem de creure en les nostres possibilitats i hem d'intentar aconseguir l'objectiu. I després et volia fer com una referència històrica a les últimes vegades que l'Espanyol ha estat a segona, sempre s'ha dit com a detonant del talent de casa, no? Recordo un ascens on va ser clau Jordi Lardín, a l'últim tant el Javi Qual com el Nico van fer un pas endavant. Creus que aquests partits poden ser el gran moment de Jofre? Bueno, esperem que sí, jo treballo perquè així sigui, llavors jo com a jugador de la casa doncs, sempre per mi és un orgull vestir la camiseta, llavors esperem que sí, jo ja t'he dit, treballo per aquests moments. Alguna pregunta més? No? Bueno, demanem disculpes perquè creiem que no s'ha pogut escoltar la roda de premsa a través dels nostres canals, hem tingut algun problema tècnic i ho solucionarem. Moltes gràcies a tothom. Bon dia. Merci. Bon dia.